Somos cuna de deportistas de élite, olímpicos desde 1984. Esfuerzo, constancia, superación. Arques, Vila, Cáceres, Nureña. Estamos con vosotros, no importa el resultado. Tokio 2020, vuestra meta, nuestro orgullo. ONIL Olímpico, la recompensa al trabajo bien hecho. Hola a tots, estem ací a ONIL en la plaça dels esportistes olímpics. Hem vingut per a parlar també una vegada més de les Olimpiades de Tòquio 2020 i com no estem en els protagonistes d'ONIL, en este cas d'aixes Olimpiades, en José Antonio Ureña, en Jorge Ureña i en Javier Ureña, que també ara també és protagonista d'este acte perquè, a veure, ha fet, com no, un pas doble. És que ell és el compositor de la família i ens ha fet un pas doble en honor a aquestes Olimpiades i a este event. Esteu contents, no?, en això del pas doble. Sí, la veritat que molt emocionats, no ens ho esperaven i ens van quedar un poquet al·lucinats allà quan ens ho van entregar. Bueno, a veure, començant un poquet per parlar de les Olimpiades, com ha anat? Estàvem abans parlant de que ha sigut també molt burocràtic, molt follo, no?, darrere del Covid, no?, esteu molt controlats i això també ha suposat també un poc d'impediment, però bueno, que molt intens. Sí, bueno, com totes les competicions d'aquest any i tot, pues està molt controlat i allí, pues, per entrar allí tots els dies ens fem controls d'antígenos i de tot i tenien que rellenar una aplicació i està molt controlat i ha sigut un impediment que, bueno, no ha sigut com, ha sigut unes Olimpiades, uns jocs especials. Però, bueno, molt contents i al final molt bé. I Jorge, la primera experiència de les Olimpiades, suposo que molt especial, però a més, pues, quedar novè en Nova York, en el Decathlon. Això també, pues, t'haurà, no?, plena d'orgull. Pues sí, la veritat que sí, molt emocionant això de participar en els meus primers jocs i, bueno, anàvem un poc en l'objectiu de veure si érem finalistes o no. Sí que és de veres que era molt complicat perquè, claro, venia en el rànquing del 20 i pico, o sea, que vaig entrar a les portes. I, clar, al pegar allí, bueno, quedar nou en fer marca personal, bueno, pues jo ho vaig donar tot i, bueno, al final, la veritat que és un puesto que estic molt content, és un objectiu aconseguit i res, ja era per més. Clar, és que una vegada estàs allí, no?, ja suposa que és donar-ho tot al màxim, no?, i quan tens el resultat, això ja és total, no?, però tampoc un com per a l'altre, no? Sí, claro, tens que intentar-ho, pues, donar el màxim i a vegades sempre esperes un poquet més, sempre es quedes, i hauria pogut ser, però bueno, és normal que passen totes les competicions, mai estàs satisfet, però molt contents. Clar, a més, també afectava el temps, no sé si afectava també el que no hi havia públic, i tot això també va un poquet intercedint, no?, en el tema també a l'hora d'actuar o de participar, d'estar més nerviós o no. Sí, home, la veritat que donava un poc de pena, no?, entrar a l'estadi aquest tan gran i que estigui a 8, sí que és de veres que, bueno, pues, no era el millor, era els jocs que esperàvem, no?, però, bueno, a l'hora de la veritat era l'ambient, estàvem en els jocs i, bueno, i la motivació i les ganes eren com si estigués a l'estadi ple i van competir com si, vamos, en totes. Bé, pues, nosaltres molt contents també per Eusebio Cáceres, no?, per haver quedat en aquest quart lloc. I, bueno, com dic, estem a la plaça dels esportistes, però també diguem que és la plaça de la música, perquè no sé si sabeu, els veïns de les altres poblacions, que ací a aquesta plaça directament és on ara es assaja, en el Cimo, on està el lloc d'emplaçament del mateix Cimo, el Centre Estructur Musical. Ells dos són músics, tant Jorge com Javier, i, bueno, el que els haig fet un pas doble olímpics per a ells dos, no?, per a este record del Tòquio 2020, no?, pues, Jorge, per a tu també, pues, molt satisfet per ser músic també. Home, sí, evidentment, la veritat que, bueno, que molt germà sigui compositor i que, bueno, m'ho hagi fet este regal, la veritat que ens van quedar un poc així a quadros, no?, quan ens va posar l'altre dia allí sopant en la caseta i, joder, la veritat que moltes gràcies. Bueno, Javier, conta'm, com ha sigut, a prop era així enmig, i així en aquell encontre, mira que la tenim així, el pas doble, que xulo, perquè a més, bueno, ben curraet, què has fet? En quant temps, a veure? Pues, a veure, jo tenia la idea, sempre he tingut la idea de que volia dedicar-li un pas doble al meu germà, a la meva família,
Perquè jo sempre penso que ja té que haver una motivació per a fer algo, perquè si no, dius, si no, no té ningú sentit. Però quan ja anaven a olorar-nos que Jorge anava a anar a les Olimpíades, dic, crec que este és el moment. Entonces ja tenia una idea i al final, des de que li van dir que sí, jo hi vaig a començar a fer faena, pues en un mes i mig, un poc menys. Però això està... és que eres un crac. En un mes i mig és el pas doble. I en què t'has inspirat, a part de tot el tema de les Olimpiades i tal, no? Què més has volgut buscar en aquest pas doble? Què representa a ells dos? Sí, en principi un pas doble un poc diferent a tot el que duc fent, que duc fent pas doble molt fester, este un poc més seriós, més senyorial, i sí que és molt solemne, per exemple, comença una fanfàrria tipus olímpica, després l'harmonia és molt... molt pesat, que camine, molt marxa, perquè m'apetia fer-lo així. I m'he basat en un xicotet motiu, estret del nostre cognom, Ureña Andreu, que al final són les mateixes lletres en els dos cognoms, i un poc també en la simbologia del Decathlon, que són dos jornades de 5 proves cada jornada. Entonces, mitjançant dos intervals musicals, pues representa un poc el Decathlon, que és el que m'interessava també. Suposo que també el Cimo, pues, content, no? Perquè ara tindran un pas doble més que assajar així a la plaça dels esportistes olímpics. Sí, ja que tots els del Cimo, este és pas doble molt secret, ho sabien apenes 3-4 persones, també com no ha hagut temps per dir-ho, no? I sí que esperem assajar-lo pronte, tocar-lo pronte i sobretot tocar-lo en el carrer, a veure si podem, que és on realment ha de lluir. Clar, això anava a dir, que bueno, que llàstima que no tinguem festes, no?, per a desfilar amb este pas doble, Jorge. Sí, sí, bueno, la veritat que jo en aquest aspecte també soc molt fester i bueno, ja portem uns anys difícils, no?, i a veure si l'any que ve ja pues, bueno, tenim les nostres festes i bueno, i puc gaudir del pas doble per ahí en les festes nostres, clar. Que emoció, serà emocionant, no?, veure ja per fi unes festes al carrer i sentint el pas doble olímpics, tant per a tu com... Bueno, tu també de capità, imagina't, serà apoteòsic. Sí, soc capità i espera a veure si algun dia puc traure-ho, no? Clar. Però... Duen 2 anys esperant, la capitania. Sí, sí, espero que siga pronte. I d'estrenar tots els passodobles que estan per ahí pendents, tant meus com de tots els músics que en esta quarantena han fet marxes, han fet passodobles i han composat. I els músics que volen iniciar a tocar també. Okay, bueno, i suposo que a lo millor el Cimo adelantarà algo, no?, en algun concert que farà o algo, igual incluïixen aquesta peça. Sí, esperem que pronte, pròxims concerts que tenim a la vista, com per a lo de Onil es Mostra, Santa Cecília, pues puguem ficar en el repertori este pas doble i així el podem escoltar pronte. Mira, estic pensant que igual en les pròximes Olimpiades o en les pròximes actuacions que tingues, events que tingues, quan vagin a posar l'himne, dius, no, posa'm el Olímpics. Sí, quan vaig a competir que me'l posen i així em motivo un poc més. I... Bueno, pues moltes gràcies als tres per rebre-nos, per a nosaltres ha sigut també un honor fer tot aquest seguiment de cada una de les actuacions, de cada un dels moments, de que ja heu estat en contacte amb nosaltres i que, bueno, pues saber totes les puntuacions, és que ha sigut molt, molt xulo i després això, no?, que diem, sentir Onil contínuament a la televisió, sentir que la gent estava recolzant-vos i vos reconeixia com grans atletes espanyols, pues, per a nosaltres, per a la població, inclús per a tota la comarca, pues, ha sigut, bueno, molt, molt xulo i també molt satisfactori i també estem d'enhorabona. Aixina que a celebrar-ho, que a continuar aixina i en les pròximes proves que en un any ja esteu en els mundials, no? Sí, l'any que ve la veritat que es presenta una agenda prou completeta, en pista quarta tenim mundial i després en aire lliure tenim mundial i europeu, o sigui que tenim faena per l'any que ve. Ara descansar un poquet, sí. I ja, després ja... A descansar, a recarregar les piles i l'any que ve més, i millor, si pot ser. I tu ahí veient el que fa i preparant-lo, no?, que com a entrenador i, bueno, i pareix també atleta, que has fet moltes voltes aquesta activitat del Decathlon, pues, també pues, tot el dia damunt, no? Pues sí, igual entrenar i fer que ells treballen i que isca tot bé i ja està, i preparar-nos per l'any que ve, i això no es para mai, n'hi ha que continuar. Descansem ara un poquetiu i a seguir. En el pròxim objectiu. Bueno, pues que siga un objectiu el poder ballar aquest pas doble al carrer i que enhorabona a tu també, enhorabona també a Duli, que la tenim per darrere i que també forma part d'aquesta família Ureña Andreu i que, bueno, pues en si són una alegria per a tota la població i esperem sentir prompte olímpics. Thank you.
Somos cuna de deportistas de élite, olímpicos desde 1984. Esfuerzo, constancia, superación. Arques, Vila, Cáceres, Nureña. Estamos con vosotros, no importa el resultado. Tokio 2020, vuestra meta, nuestro orgullo. ONIL Olímpico, la recompensa al trabajo bien hecho.